a dependre de la realitat. Això que jo no sabia. Vaig a dependre i hem de continuar així, adrenalent, construint, en optimisme, sent realistes, sabem que és molt difícil, però que es pot fer. I el que es pot fer, s'ha de fer. Hem de deixar darrere el pessimisme i de que un partit valencià de la terra no té financiació, no té mitjos, no et passa res. Anem a construir-ho nosaltres. Ningú nos pot censurar ni en Facebook, ni en Twitter, ni en Instagram, ni en la premsa digital, ningú, ni en el carrer, ni de boca a boca. Podem fer-ho. Únicament hem de ser coherents, responsables i dir coses interessants. I així veig persones molt joves que vull que estudien, que treballen i que estiguen en el partit. D'acord?